Bona nit. Com heu pogut llegir en el programa de Festa Major, aquest any, en fa 50, que es van estrenar els gegants vicentins, en Justinià i la Teodosa, creats pel polifacètic Joaquim Pla i Dalmau, gironí il·lustre i persona que tota la seva vida va estar molt vinculada al nostre poble. Ara fa 50 anys, per la Festa Major, lluny llunyà, any 1962, van sortir per primera vegada pels carrers del nostre poble. El dia 3 d'agost d'aquell any també era un divendres. I de fet és el dia del patró de Caldes de Malavella, Sant Esteve. Era, per tant, el dia gran de la festa. És per aquest motiu que abans del pregó, que donarà el tret de sortida a la nostra festa, els gegants vicentins tindran l'honor de ballar un petit balset que havia composat originalment el mateix Joaquim Pla i Dalmau i que fa uns anys es va arranjar per adaptar-la a la música de Gralla. Aquesta música segurament us sonarà familiar perquè estaria inspirada en el tradicional ball de l'Hereu Riera, tan arrelat al nostre poble. Amb aquest senzill ball recordarem els 50 anys dels primers gegants de Caldes. Espero que no s'enfadin els aventers. Per avançar, que demà estrenarem un ball en què participen conjuntament els gegants romans i els gegantons. Bona Festa Major!